Els moxiganguers esperen fer la primera tripleta de 8 en una diada de festa major. La Conca fa campanya contra les agressions sexistes. Sant Martí Sesgueioles viu 4 dies de festa major. La tripleta de 8. Aquest és l'objectiu amb el qual els moxiganguers d'Igualada encaren la diada castellera del diumenge de festa major. La colla de la ciutat es planteja portar a plaça la Torre de 8, el 3 de 8 i el 4 de 8. Els moxiganguers fa 22 anys que actuem en aquesta actuació i aquest any repetim l'actuació que es va fer el primer any amb les mateixes colles. L'any 1995, les Joves de Valls i Xiquets de Reus ens van acompanyar en el que va ser l'inauguració de les nostres camises i en aquell dia vàrem fer el 4 de 6, el 3 de 6, la Torre de 6 i creiem que aquest any, després el cap de colla ens ho podrà confirmar, farem alguna cosa més. Per tant, volem remarcar aquesta coincidència i per això també hem llançat una campanya que començarà avui, que per aglutinar a tots els castellers, que estic segur que vindran tots els assajos d'aquesta setmana, però també a tota la gent d'Igualada, que és amb l'emoció del primer dia i no sortim amb una foto que podríem sortir de la Torre de 8, que és un dels objectius que segur que el cap de colla ens anunciarà, sinó sortim amb una foto de la Torre de 6 del primer any, perquè volem reivindicar aquests 22 anys de història dels moxiganguers lligats amb aquesta gran transcendència de la plaça. El cap de colla dels moxiganguers ha avançat que estan treballant de valent per aconseguir fer la seva millor actuació en una festa major. Jordi Moreno també ha destacat que s'espera una diada més àgil amb alguns canvis que s'hi han introduït. Venim a donar-ho tot, que és festa major, és a casa, i com ens deia l'Oriol, fa 22 anys vam fer la tripleta de 6, 22 anys després podem fer la tripleta de 8, vale? Per tant, nosaltres anirem això, a fer aquests tres castells de 8, i també destacar un petit canvi respecte als altres anys en la manera de fer de la diada. Ens agrada que a Igualada vingui molta gent a veure els castells, la plaça s'omple molt al principi de l'actuació, però cap al final es va buidant una mica. Per aconseguir que això no passi, hem canviat una mica, mirem d'agilitzar la diada, i la diada aquest any constarà de tres rondes de castells, amb una ronda de millora després, no, amb dues rondes de millora després. Per tant, en cas de repetició, no hi hauria aquest temps de no saber què fer, de qui li toca, qui no li toca, passaria la següent colla i al final de l'actuació es continuaria. L'alcalde d'Igualada ha convidat a tots els igualadins a ser a la diada castellera de diumenge. Esperem que puguem fer la tripleta aquest any i que la festa major pugui ser, doncs, una diada d'aquelles memorables com d'altres n'hi han hagut i que són l'orgull de la ciutat. Demanar a tots els igualadins, a tots els sanoiencs que vinguin a la jornada castellera, que vinguin diumenge, que ajudin els moxiganguers, que es comprometin, perquè la força dels moxiganguers és la força de la gent i, per tant, demanar una alta participació, que la gent s'atansi, que no tingui por, que participi de la pinya, que escolti, doncs, a la gent i que miri d'ajudar en tot el possible a fer-ho possible. Els moxiganguers d'Igualada actuaran juntament amb la colla jove dels Xiquets de Valls i els Xiquets de Reus. La colla de Valls és probable que porti a plaça un pilar de 8, que en cas de fer-se seria el castell més gran i de gamma extra construït mai a Igualada. Pel que fa a la colla de Reus, esperen fer a Igualada la millor actuació de la temporada i una de les millors de la seva història fora de Reus, tot amb castells de 8. La diada castellera, recordem que serà aquest diumenge 27 d'agost a partir d'un quart d'una del migdia a la plaça de l'Ajuntament. Coincidint amb les festes majors de diferents municipis de la Conca d'Òdena, la Mancomunitat Intermunicipal que agrupa els ajuntaments ha posat en marxa una campanya contra les agressions sexistes amb el lema «No en deixem passar ni una». Es vol prevenir d'agressions sexistes, ja siguin físiques, amb tocaments o verbals, amb piropos fora de lloc o insults. D'altra banda, la Mancomunitat començarà a redactar un protocol d'actuació davant l'assetjament sexual en espais públics d'oci a partir del mes de setembre i es preveu presentar-lo a mitjans de l'any que ve. La Conca d'Òdena també recorda el telèfon contra les agressions sexistes, que és gratuït i confidencial durant les 24 hores del dia. El número és el 900 900 120.
La Festa Major de Sant Martí Sesgueioles ha portat 4 dies d'activitats al municipi. La proclamació de la Pobella i l'Hereu ha estat un dels actes més destacats del programa i després hi ha hagut ball amb els gegants Martí i Margaridó, el pregó i berenar popular. Durant els dies de Festa Major a Sant Martí Sesgueioles també hi ha hagut concurs de dibuix, sopar popular, bingo, discomòbil, jocs infantils i xocolatada, missa solemne i dels difunts, escacs, sardanes, ball i inflables pels més petits.